evidentment anem a votar sí i sí i sí totes les vegades que faci falta sí, perquè estem justament en una època en la qual el que cal és precisament ajudar aquella gent que necessita això, treball. Fins ara les administracions públiques, entre altres coses, han promocionat programes d'ocupació, especialment per al món rural, per al salari jove, etc. I aquests programes, de sobte, enguany s'han tallat secament, que és quan més falta fa. És a dir, això se diu una política antisocial. Això se diu destruir l'estat de benestar. Tots són conscients de la situació en què estem, però precisament per ser conscients de la situació en què estem cal apostar per aquestes coses i cal prescindir d'altres. I a més calia tenir vista i calia haver-se avançat i calia no haver malbaratat els diners. Tot això és el que no s'ha fet i ara tenim les conseqüències. Tenim les conseqüències de que tenim uns mals governants en l'administració autonòmica perquè ells ens han portat a tindre que prendre aquestes decisions. Nosaltres l'únic que reclamem, juntament amb els companys promotors, és que el més aviat possible se destinen els diners, part dels diners que venen de l'Estat i aquest fons per a les autonomies, que es destinen també a això que falta fa i solventarem la papereta a més d'una persona. Per tant, el nostre rotund sí a aquesta proposta. Gràcies. Evidentment no s'han convocat, només dues dades. En 2011 suposaren tots aquests programes que enguany no s'han convocat 48 milions d'euros i a través d'ells es contractaren a més de 10.000 persones. Estaguent com està el percentatge d'atur a tot l'Estat, al país, a la comarca i a la ciutat, entenem que no es pot només que demanar que això continuï i que intenti d'alguna manera pal·liar-se. No podem comprendre com continuen, com estan transferint-se diners públics a les entitats financeres mentre es deixa que la ciutadania se queda sense aquesta acció pública mínima que implica treball, com implica també altres coses, sanitat, ensenyament o protecció social. Només això. Sols indicar que aquests programes en concret sí que és de veres que no s'han convocat enguany, que és la primera vegada que no s'han convocat, però al no convocar-se també és de veres que d'alguna forma el que s'està treballant és per intentar traure programes d'empleo i alguna que siga més integral, alguna que siga més ampli, que se pugui treballar bé en el tema de l'empleo juvenil com en altre tipus d'empleos. Sabem que al final són coses que no solucionen res, aquests programes, són una mínima part. Quan estem parlant del salari jove, per exemple, estem parlant de 6 persones que se puguen contractar en aquest Ajuntament. Sin embargo, sí que n'hi ha altres coses que estan suplint això i que estan donant un treball a més gent i a més llarg plaç, com puguen ser els TEFILs, els tallers d'ocupació, el que siguin les escoles tallers, que estan funcionant en aquest Ajuntament i venen gràcies a les subvencions que ens estan donant. Conforme han funcionat les beques de la Diputebeca per a gent que està estudiant i per a gent ja que acaba d'estudiar. En aquest aspecte, així s'està treballant i vostè sap perfectament que dels 6 que se poden contractar a través del salari jove, en aquest Ajuntament, fins al 31 d'agost, han contractat a 99 persones menors de 25 anys. Estem parlant que així s'està contractant a gent jove i s'està fent alguna cosa per aquesta gent jove i s'està fent gràcies als diners que ens venen en altre tipus de programes i d'empleos. Quan estem parlant de que han desaparegut els programes, no. En aquest Ajuntament també ve un programa financiat per el SERVEF i financiat per el que és el Ministeri a través de lo que se denomina el programa d'empleo rural. A partir d'ahí nosaltres contratem vora 150 persones. D'alguna forma són col·lectius que tenen difícil inserció i que difícilment poden entrar ahí. En el resto de programes, al final podem estar parlant del programa PAMER de 6 persones. Clar, si a l'altre costat en contractem a 150, val la pena anar treballant ahí i val la pena continuar treballant en tot aquest tipus de programes. Evidentment que sí, però programes que donen solucions, que al final tots necessiten solucions. El tema del paro és un tema que no és de números a soles, és de veres. És de persones i és de famílies. Quan te trobes una família on els 4 membres de la família estan parats, és molt trist.
És molt trist i d'alguna forma el que s'intenta és buscar la forma de solucionar això. Per això, en aquest Ajuntament també s'estan destinant diners a lo que és el programa d'empleo municipal. Ja portem 2 anys continuant en el mateix programa, s'estan invertint diners ahí i el que volem és que al final, sabent que no anem a solucionar-ho nosaltres, que no se paren els programes, que continuen programes, però que vinguin programes que siguin eficients i que se puguen treballar. De fet, és el que li diria, 363 altes en 8 mesos. Per tant, jo crec que d'alguna manera sí que estem acollint-nos a tot tipus de subvencions i estem acollint-nos a tot tipus de financiació que pugui existir i que aquest Ajuntament pugui tirar endavant. Gràcies per les explicacions, Antonio, però jo crec que la moció està ben clara, és a dir, no posa en qüestió la voluntat d'aquest Ajuntament de treballar per els alts messinencs i de fomentar polítiques d'ocupació. Els ajuntaments tampoc tenen moltes competències i tampoc tenen moltes possibilitats. El tema de l'ocupació depèn principalment de les lleis estatals, que sempre van a pitjor perquè se fan reformes, entre cometes, del mercat laboral per a afavorir l'atur i cada reforma el que estem és aconseguint més aturats. I així el que estem parlant són d'uns programes autonòmics que fins ara han existit i si en algun moment tenen sentit d'existir és precisament en això. És una gota d'aigua en un oceà? Sí, d'acord, però una gota que pot salvar alguns conciutadans i no entenem per què justament ara se renuncia a això. I el que reclamem és a l'administració que els convoca, que no és l'Ajuntament, que reclamem a l'administració autonòmica, que per supost vosaltres esteu fent el que podeu. Jo no vaig a ser el que diga el contrari. Tot això que has exposat no lleva que puguem reclamar a la Generalitat el que així s'ha dit. I jo crec que és just i ens deguem tots els nostres votants i els nostres ciutadans per a dir-li que per favor que convoque aquesta menudància, però en època de carestia una menudància pot ser un tresor. Gràcies. Passem a votar aquesta moció. Vots a favor? 10. I vots en contra? 11.